¿Qué tal quedas aquí? Oye, Ha sonado, ¿verdad? ¿Eso no está prohibido? Per Victorino Martí, fes-ho per paret. Ole la vaca! Mare de Déu, no he vist un parell de retirus. I ara què fareu en este vídeo? Res. Sou antitaurines? Però antitaurines d'això? Home, que no has vist Xerrina? No, però bueno, li fiquen foc al cap. Ja saps, però... Pues no tenía per a rato. Que no? Va, anem. Però... A Ferdinand no li agrada que l'agafin al llit i tot això. No, Ferdinand és un bou que, mira, és com... Bueno, pues no anem a sopar. He de preparar tots, Pues mira, Ferdinand és una cosa que un bou que se va que se'n van anar i no van cuidar. Estos bous sempre han estat en res, ja. Però tots els bous són com Ferdinand. Para que no li claguin, no els agrada que els hi tirin del parc, el foc, el sal i tot això. No, tots els bous no, saps? Però te vull dir una cosa, que això mateix, en aquestes baquetes, no les lliguen ni... No, però aquest sí que l'han lligat. Aquest l'han lligat perquè... Però si no, com vols que li posin foc? Per què s'havia de ficar foc? Perquè sí, perquè és una cosa, és una tradició, tu trauries... Mira, jo els correfoc, és el mateix que això, jo els correfoc m'he fotut una cremada com d'aquí demà que no m'ha... Ja, però tu pots decidir si jugues amb els correfocs, ell no pot decidir si ve aquí o no. El porten en un camió i au. No, però un bou... Ja, però el correfoc, jo no em vaig ficar al correfoc. Què li agrada, que no vol entrar? Ja, li agrada córrer, si no ja entraria. Està espantat i no sap per on ha de sortir perquè li fa por. Li fa por la gent amb els pals i tot això. Però, tio, però una cosa, ara ho enviareu i ho denunciareu i tot això, no? Bueno, pot ser, clar, és que això està mal fet. Això està fent patir el bou. Però si no volen entrar... Ja, però et vull dir una cosa, que aquests bous que li posen és que estan solats, però aquests bous són li fiquen els bous que estan manegats. Aquests bous, tu li fiques a racon i et diuen que no, que sigui el millor bou de la història, te diuen que no perquè no està sonat. Perquè els bous, este no és seriós. Si tu fotes un bou seriós, te dic sí, està espantat i tot això, però això té més de 5-6 anys. 5-6 anys. No, és que, en sèrio, no crides. Si no crides, ja hagués entrat. Vale, això del pal elèctric no et diré res. I del foc? Imagina't que tu tens gos? Sí. Imagina't que agafes el teu gos, el lliguen, del cap, Sí, jo ho he fiquen foc. Això m'ho han fet a mi. Això... Darrere tu. No, això m'he tuit. Sí, dicha. Dicha. No val la pena parlar. No va a entrar. Entra pel teu va. No. Vamos!
naturalmente.